Continuista per consolidar el canvi de rumb iniciat el 2015, l'Ajuntament d'Amposta aprova aquest vespre el pressupost del 2019, 21,3 milions d'euros, un 3,89% més que el 2018. Els eixos principals: pressió fiscal a la baixa, creixement de la partida de personal en un 4,7% per la internalització del personal de la piscina, l'increment salarial a la policia i l'augment de les polítiques actives d'ocupació, suport a les entitats culturals i esportives i nous ajuts, augment de les partides de polítiques socials i 50.000 euros pel capital social de la nova empresa pública de serveis. Al final, este pressupost el que acaba és configurant aquelles línies bàsiques que han representat la política d'aquest equip de govern, que han sigut treballar per una gestió pública, internalització de la piscina i creació d'una empresa pública en aquests 50.000 euros de capital social, abocar diners en aquelles entitats que aporten alguna cosa a la nostra societat, per tant, entitats socials, entitats culturals, entitats esportives, totes han vist incrementat les partides de suport a aquestes entitats i també, sobretot, el que són les partides d'inversió. Capítol a banda per les inversions, de sortida 350.000 euros en projectes com el de la façana fluvial o noves pergoles fotovoltaiques, de mínims per la llei d'estabilitat pressupostària. Com en altres anys, seran complementades amb modificacions pressupostàries en base al tancament de l'any, el romanent, préstecs o en excedents de licitacions. Al llarg del mandat, entre el 2015 i el 2019, pujaran a 18 milions d'euros. 7,5 ja estan executats. Dels 11 restants, 8 milions i mig estan adjudicats o en partida pel 2019. La resta, uns 2,6, es treballaran durant l'any que ve i el 2020. El nou pavelló, el casal de la gent gran, millores a l'església del Poble Nou, són algunes de les obres previstes. Aquest govern va més enllà de la pròpia legislatura. Ja l'ha dit aquella de que perquè una ciutat o una societat funcioni fan falta estadistes, polítics estadistes que miriguen més enllà de lo que és la legislatura i miriguen cap a properes generacions, i això és el que ha fet este govern. De moment, el govern d'Esquerra no ha trencat la regla de la despesa, ha fet que es podria produir durant l'any que ve. L'endeutament se situa en un 40,7%, un 25% menys que el 2015.